el van fer, va ser diputat, ha estat diputat, ha elegit diputat per aquesta demarcació de Tarragona, ha estat treballant, com dic, doncs, i està treballant en el grup parlamentari, i a més doncs, ha sapigut enamorar-nos i seduir-nos a tot amb la seva feina i també amb la seva actitud i amb el seu caràcter. És una persona molt estimada, la veritat, en el grup parlamentari, i és veritat que demà serà una mica la seva posta de llarg, no?, un cop ha estat elegit candidat, i de veritat que estem molt contents tot el grup parlamentari d'estar aquí amb ella avui, demà, i poder-li doncs, donar aquest suport.